Cercar informació sobre salut a internet s'ha convertit en algo molt habitual. Qui no ha fet alguna cerca d'informació sobre una malaltia o un problema de salut? El que passa és que internet no està programat per tranquil·litzar els seus usuaris. Podem trobar informació fiable, però de vegades trobem informació que no és vàlida. Us donarem 4 punts clau que heu de tenir en compte a l'hora de fer cerques d'informació sobre salut a internet. La primera de totes és l'autoria, que es refereix al responsable últim de la informació que apareix a una pàgina web. Pot ser una persona individual, un professional de la salut, una societat científica o una associació de pacients. Ha de quedar clarament acreditat qui és el proveïdor de la informació i l'autor del text, especificant, per exemple, el seu nom, la titulació, el centre on desenvolupa la seva feina, etc. El segon punt clau és l'actualització. La informació mèdica avança dia a dia i per això és necessari mantenir-se actualitzat i revisar els avenços de manera periòdica. És molt important que les webs sobre salut especifiquin de manera clara la data de publicació, actualització o revisió de la informació que contenen. Les webs fiables solen tenir força cura en aquest aspecte i normalment solen deixar clarament visible la data d'actualització. El tercer punt que hem de tenir en compte és la finalitat de la pàgina web, la seva naturalesa. No és el mateix una pàgina web informativa que hi hagi una casa comercial darrere o una pàgina on s'intercanviïn experiències. Sempre donarem prioritat a pàgines web on darrere hi hagi institucions amb una sèrie de solvència contrastada, per davant de pàgines de webs comercials. En el cas de fòrums, sempre hem de tenir en compte que hi hagi un professional de la salut darrere d'aquesta comunicació. El quart punt que hem de tenir en compte és subjectivitat i la veracitat de les dades. Això què vol dir? Que les pàgines web haurien d'especificar els estudis científics o estadístics en els quals s'han basat per elaborar els seus materials. Per tant, tot el que són dades, figures, taules, etc., haurien d'anar correctament referenciats amb les fonts d'informació en les que s'han basat per elaborar aquesta informació. Per últim, s'ha de diferenciar què són consells o opinions d'un autor d'informacions basades en estudis científics. La informació que trobam a internet no sempre és fiable, però us animam que feu cerques sobre salut a partir d'aquests 4 punts que us hem facilitat.